Amb l'arribada de l'estiu, un any més, la Coral Castellonina ha organitzat una nova trobada de corals a Castelló d'Empúries. En aquesta 22a edició s'ha convidat a una coral de Lloret de Mar. En primer lloc ha cantat la Coral Castellonina i ho ha fet sota la direcció de Clàudia Coral i amb Ivan Joanals al piano, mentre que la coral convidada ha actuat sota la direcció de Joan Casas i amb la pianista Cesca Martorell. La coral anfitriona ha cantat 8 cançons, entre elles Blue Moon, What a Wonderful World o El canó de Palamós, mentre que el cor Ars Nova Lloret n'ha cantat 7, entre elles My Way, Que tinguem sort, o Love of My Life. Com mana la tradició en aquest tipus de trobades, les dues corals, per finalitzar el concert, han finalitzat amb el cant comú, amb la cançó de la pau. A continuació us deixem amb un fragment d'aquesta 22a trobada de corals que s'ha fet en el marc incomparable de la Basílica de Santa Maria.